Benvinguts una altra vegada. Com funciona una televisió? Quina feina hi ha al darrere d'un programa abans que surti en pantalla? Durant un dia, dimarts passat, 4 equips de 30 minuts van seguir les diferents feines i activitats que es feien a Televisió de Catalunya. Lògicament, en mitja hora no podem arribar a reflectir les activitats dels més de 1.000 treballadors, però hem fet un recull d'algunes d'elles i mostrem una part d'allò que el telespectador no veu mai. Acompanyats d'algunes de les cares conegudes i també dels que fan possible que la televisió arribi cada dia puntualment a casa seva, ara en veuran el resultat. Crec que és bona, revisem-la. Jo sóc el primer que arriba a TV3 cada matí. Arribo al voltant de 4:45. Un cop estàs acostumat, com és el meu cas, no és dur. No és més dur que llevar-se una altra hora per fer una feina normal dins d'aquesta casa. Jo aprofito aquesta mitja hora abans que comenci oficialment el treball del Telenotícies Matí per posar-me al dia, que és molt important. I si ho posem a la segona part? A veure, Mariona, en principi tenim Bòsnia pel bloc, posaríem Waco també, Felipe, OTAN, Mèxic. Fins ara. Adéu. Vaig pujant, Maripau, es fa dur començar a treballar tant d'hora? Home, una mica sí, perquè vas una mica contracorrent de tothom, però en certa manera aquesta hora també t'aireixes una mica i comences a descobrir com és el matí, encara que es fos nit a aquesta hora. Hola, bon dia. Avui ens hem llevat amb temperatures baixes i a més amb vent, un vent que bufa fort als dos extrems del país, sobretot. A mesura que avanci el dia, aquest vent anirà disminuint fins a moderat. A destacar que les temperatures es recuperaran una miqueta, farà sol a tot el país, si bé amb núvols al Pirineu aquest matí densos, abundants, sense precipitacions i a partir de la tarda més primets. Ja podem connectar les 40 càmeres que ens serveix la Direcció General de Trànsit i l'Ajuntament de Barcelona i des d'aquí podem anar mirant i escollint quina de les càmeres posem per quan s'hagi de fer la informació al Telenotícies, posar-li amb l'Eduard Boet quina càmera és la més adequada al moment. Es farà una connexió en directe amb el Mario Conde i llavors serà anul·lat el gimnàs, l'espai del gimnàs, perquè a partir de les 10 ja no es fa el programa com sempre. Hola, control central. Em podeu fer el pont a l'aire, sisplau? Vale, anem-hi? Bueno, l'he fet amb... Ara tenim tot el control del que és l'emissió. Ens encarreguem una mica de coordinar el que són tots els programes en directe, programes gravats, talls de publicitat. Maripau, com fas per entrar al teu programa? Doncs mira, ara són 7:45, ara comença l'Eduard. Nosaltres comencem a 8:45. Ja està. Com podeu comprovar, el canvi és considerable, A més, només de la seva voluntat, Alfonso Guerra continuaria sent el vicepresident general del PSOE. Francesc, pujo més la cadira? Bon dia. Felipe González va confirmar ahir que Alfonso Guerra continuarà com a número 2 del PSOE en la mesura que tingui el suport del Congrés del Partit, que s'ha de fer al mes de març. Encara núvols abundants a la zona del Pirineu i nebulositat variable al terç nord de Catalunya. A veure, Joan, anem a fer una prova de so, sisplau. Maripau, parla. Maripau, prova de so. Sí, hola, 1, 2... Joan, bon dia, Catalunya. Suposant que a les 10 no comenci la roda de premsa de Banesto, farem un tall de publicitat, s'aixequen els convidats i s'asseu el Jordi Fortuny i un o dos convidats més.
Vull, a l'Horeta, on està l'Horeta? Sisplau, Horeta. Senyor Horeta, sisplau. Hay alguien en medio, ahora. Aquí está la 4. Ferran, enquadra el blanquímetre. I a quina cita està? Cago en la mare salada. Hem tingut els lius habituals. Hem hagut de fer uns petits canvis, modificar una mica el decorat. Esperem 5 minuts, perdó. I, en fi, com que tot està molt lligat, no crec que sigui gaire complicat ni tinguem cap problema. Ja tenim molta experiència amb aquests canvis. Tres. Fan els dos del mig. Senyor Horeta, vostè, quin és el seu vaticini? Tres. Molt similar al que hem Dos. Gràcies a tots tres i bon dia. Top, top! Ya tiene retorno, ¿eh? Sí. Habla, Peri. Hola, jo us estic sentint aquí a Madrid, sóc el Joan Carles Peris. Hola? Hola? Ramon Abell, que és catedràtic d'Economia. Madrid. Bon dia. Hola, bon dia. Madrid. Que escoltem el senyor Mario Conde. Doncs connectem amb Madrid. Va, entrem? Entrem? Val. Soy de Madrid. Escolta, Isabel. Y permítame que trate de describirles cuál es nuestra posición al respecto. Una intervenció en què ha justificat que el 28 de desembre del 93, la data en què es va dur a terme la intervenció de l'Anesto per part del Banc d'Espanya, no era necessària una mesura d'emergència d'aquest tipus. Avui no farem reunió en honor del Mario Conde perquè tothom pugui seguir el Mario Conde i llavors és qüestió de concretar el que teníem previst, que era la cimera de l'OTAN. Què tindríem avui de Catalunya? Estan seguint l'assemblea dels taxistes a l'aeroport? Avui és dels dies que dic jo senzills. És dels dies de que quan et dutxes a casa no, doncs, ja tens claríssim que avui a UTN hi haurà, diguem, moltes notícies. I realment ja preveus que avui, doncs, l'expectació que tindrà aquest telenotícies serà important perquè el telenotícies inclou notícies importants. Avui estem fent un reportatge sobre l'aniversari de la Vila Olímpica, en el sentit que avui, ara fa un any que la gent pot venir a viure a la Vila Olímpica. Llavors estem intentant parlar amb totes les parts implicades, diguem-ne, el tema, veïns sobretot, intentar ensenyar d'alguna manera quin és l'estat de la Vila Olímpica ara a nivell d'ocupació, si està molt buit, això que es diu que hi ha poca gent que hi viu, doncs intentar ensenyar-ho una mica amb la càmera i amb les entrevistes que estem fent. Una notícia té 1 minut o 1 minut i mig de llargada i en aquí entra tot. Més, clarament més. Cap a la teva dreta. Més, prou. La Vila Olímpica és un fenomen urbanístic a la ciutat, un barri que s'ha fet de cop. Però quan estaran ocupats tots els pisos? Quan estaran obertes totes les botigues? Què costarà, en definitiva, normalitzar el barri? Això no ho sap ningú encara. Judit Casaprima, TV3, Barcelona. I jo et diria que el més divertit d'aquesta feina que fem aquí a Washington és haver-se de llevar als 3 a les 5 del matí. Ens hem de llevar aquí a les 5 perquè a Barcelona siguin les 11 per treballar pel TN a migdia. I a més aquests dies està fent 10 graus sota zero. I llavors ja ens veus als 3, per això ens diuen TV3, perquè som 3, caminant de nit cap a la Casa Blanca, que encara no ha passat res, és de nit, tothom està dormint, i la gent de Barcelona et pregunta quina ha estat la reacció dels nord-americans a la guerra del Golf, per exemple. I si els hi haguessis de dir la veritat, els hi hauries de dir que no ha estat cap, perquè els nord-americans estan dormint a aquella hora i encara no saben pràcticament que hi ha hagut atac a la guerra del Golf. És després que es llevaran, per la diferència horària. Educated people, for example, no? Catalan are normally or usually, no sé, tacaños, no? Com es diu això, no? Businessman, Catalan is a businessman. Anem a gravar la 21.15, la 21.5, la 21.17... 4, avui en fem 4. Aquí la llum està fluorescent, perquè això sigui real, i després el que farem serà pujar aquesta llum perquè tingui més suavitat als personatges que es puguin bellugar per on vulguin. Acabant de muntar, sempre estem acabant de muntar. Mare, perdoneu, Hola, pots girar, sisplau? Gràcies.
És una miqueta una fàbrica, anem molt ràpid, si no, no podem perdre ni 5 minuts. Preparats, un assaig, sisplau, silenci. Va, podem tenir la llum? Ah, gràcies. No tanta, sisplau. Va, preparats i acció. Bona tarda. Hola, tu vens a comprar? Mercè, tu un cop arribes... Et penses que ho saps, a casa tu mires i et penses que ho saps, però quan ets aquí amb el petit moviment que hi ha, de cop i volta et quedes... És com un abisme, sempre que vens aquí és com un suspense, aviam què passarà, aviam què en direm. Clar, és que nosaltres el que passarà no ho sabem. No ho sabem. I si ho sabéssim no ho diríem. No ho diríem. La primera sèrie que en principi s'ha fet s'està fent a Espanya, que sapiguem nosaltres, d'emissió diària. Ja veurem què passarà. És que encara no sabem què passarà, una mica depèn del que ens escriguin. Estem pensant tots els fils argumentals que hi ha cada dia, com es desenrotllen. Aleshores, cada color és un personatge o una situació entre personatges que té continuïtat. Com estàs? Quina passió! Molt bé. Vale, bona. Molt bé, Una punxada, però no greu, No, molt bé. I al final... Vale, Ferran, canvi de vestuari. Només conèixer-los molt bé i no fer personatges simplistes, sinó personatges complexos. Això és el que intentem. I acció. Bona tarda. Hola, tu vens a comprar? Para, stop. Tornem-hi, Hola, súpers. Soc en Dani i tinc 2 mesos. M'agradaria ser del Club Super 3. Us envio la foto i la postal. També us envio una foto sencera meva perquè la tragueu per la tele. Espero que em feu cas. Espero que m'envieu ben aviat el carnet. Dani. Ai, me'n descuidava. Segur que seré el súper més petit. Hi havia inclús una parella que va enviar l'ecografia de la mare que volien fer soci al nen quan, en el moment de néixer, que ja fos del Super 3. Això que ha arribat de la inauguració de les 2 cambres del Parlament rus ha vingut en la primera de les trameses que envia Eurovisió a través del servei de notícies. Aquestes imatges són pràcticament simultànies. La inauguració del Parlament ha tingut lloc a les 8:30 del matí i ara són 11:15. Vull dir que les tenim amb una agilitat enorme. Sí. Aquí el Girinowski segur. Segur. Mira, sí. Mira. Està bé, això. Això ens donarà el gruix central de les imatges amb què farem el vídeo i ara completarem això amb imatges de documentació. Voldria imatges del bombardeig del Parlament rus el mes d'octubre. D'acord, ara ja t'ho miraré. Tota l'emissió de TV3 la guardem aquí i rep un tractament documental. Tenim 3 magatzems amb un nombre de cintes que està a vora 130.000 cintes, amb 3 formats diferents. Bones. Què? A veure, El mestret. hi ha originals de Reuters. Ah, molt bé. I a més a més... Potser és l'únic que m'emporto, Hem d'ensenyar Bòsnia i Hercegovina, de la manera que està dividida actualment, i a la base hi ha que sortir Bòsnia i Sarajevo. El que ens interessa és com està subdividida aquesta part. Exactament. Mira, aquesta. mira. Mira, clic, a veure. I fins i tot surt de Srebrenica. No, està una mica més amunt, veus? Srebrenica està aquí, Sarajevo aquí i tu per aquí. Val. I quedaria aquí dalt? Exacte, sí. Aquest mateix punt, que és el que nosaltres fem servir per marcar les ciutats, doncs el tallo i el poso en allà on estaria Tuzla, agafo el mateix color de fons i li pinto per sobre. És el mateix que si estiguéssim pintant amb llapisos de colors, però més ràpid. Pots posar el temps... De fet, aquí no decidim, però posem el que es veurà per televisió. El temps d'avui posaríem. Avui farà força sol, per tant. I com que farà molt de vent,
doncs hi posarem algun símbol de vent. Aquest seria el temps avui. Som de l'equip de Ciutadans i la corbata és perquè d'aquí pocs minuts fem la presentació del nostre programa. Una mica de nervis, aviam què passarà. No és una sèrie de gran pressupost, però en canvi on hem tingut gairebé luxe ha sigut en el temps que hem tingut per fer-ho. Doncs tots hem fet una mica de tot i principalment m'he dedicat al muntatge de la sèrie. I el que he fet són sobretot entrevistes. Jo m'he aixecat a la gent, intentant-se convèncer de que participessin. He fet moltes rodes de premsa últimament. Aquesta setmana és terrible, perquè com que presentem gairebé totes les novetats d'aquests dies, i ho hem fet a base de cada dia pràcticament un programa nou. Vale, canviem. Ni la intervenció, Vale. Ni la intervenció del president Pujol pot evitar que Unió Democràtica decideixi votar en contra de la reforma del reglament del Senat. Una àmplia representació del govern central ha assistit al ple on s'ha discutit la reforma del reglament del Senat. A les 2 de la matinada d'ahir, un terratrèmol de 3 graus a l'escala Richter va sacsejar la població de Llagostera. Això consisteix en fer el muntatge definitiu del que seran les imatges. I aleshores seleccionem els planos en funció de la narració en el vídeo. Aquesta és la cinta del rellotge del Telenotícies, no està en cap plató, és una cinta que va girant com totes, i la sincronitzem amb l'hora real que tenim a la carta d'ajust, que en aquest cas són les 13:54. I tenim el rellotge a l'hora. Comença ara la franja informativa de migdia a TV3. La informació de Catalunya, primer de tot, a les edicions del Telenotícies Comarques i a partir de 2:45 al Telenotícies Migdia. Fins més tard, bon dia. Val, cadena negres. Preparat sumari del Comarques? Preparats, anirem a la càmera 1, farem el sumari. 3, 2, 1, desconnexió. Bon dia. Transports metropolitans del Gironès. Hola, bon dia. Consens polític a l'Ajuntament de Tarragona perquè la caserna militar... Si el Comitè Espanyol de Disciplina Esportiva no suspèn cautelarment... L'ambient serà prou fresquet a causa del vent que afavoreix aquesta sensació de fredor. Vents de mestral que arribaran a cops de força 5 a tota la costa. Per això del temps jo crec que una de les principals necessitats és que t'agradi parlar. Nosaltres hem de parlar fins que ens facin callar. I a vegades ens costa més callar-nos que no pas parlar. Els signes aquests és perquè ell pugui quadrar el temps amb les altres delegacions, amb Girona, Tarragona i Lleida. Llavors totes acaben a la mateixa hora. Fins després. I això costa fer-ho? Quadrar tot? Només que res que a vegades els 10 segons finals no són reals, sinó que a vegades quan estem en el 2 tornen a fer i tornes a començar. Estàs a punt de dir fins després i has de tornar a dir bé, com anàvem dient, i tornar a començar per allargar la cosa, però a part d'això, poca cosa més. Des d'aquí dalt, a la torre de Collserola, a la planta 12, és on tenim instal·lada aquesta càmera, que és la que s'utilitza habitualment per l'espai i el temps, i és la que ens ensenya cada dia la ciutat de Barcelona. Nosaltres ens encarreguem del manteniment i de la instal·lació d'aquest tipus d'equips. Aproximadament a uns 150 metres d'alçada. Preparado el sumario 0 y el 1, centrat. Pero lo único que has de hacer es que no haya música hasta más adelante. Preparats? Josep. Bon dia. Així de contundent ha estat el... Preparat el sumari 1? Hi ha vegades que sí que se'm passen nervis, sí. Passa que ja amb el temps ja t'hi acostumes, no? Tens l'efecte o no? Anem al Josep i a l'efecte, el tens? 20 segons. Espera, anem al Josep que li faci la pregunta, tornem a Madrid i la contesta. Vídeo! Sí, mira, aquí les notícies que han editat aquest matí al TN me'ls porten aquí, els poso els vídeos i els llanço. Sempre entro tard al plató, perquè fa molt de fred a dintre. Sobretot el Telenotícies Nit, que el Jaume Barberà fa pujar molt el fred, perquè té molta calor, i per això sempre entro just quan em va tocar.
Si poseu les imatges del prompter, tothom sabrà que hi ha trampa. Que no ho diem de memòria. Llegir el prompter és un art. Consola't amb això. Llegir el prompter és tot un art, perquè hi ha molta gent que no seria capaç. Aquest decorat el coneixeu a casa vostra, no? Suposo que l'heu vist. I us ha donat la sensació, suposo, que és molt més petit del que us esperàveu, o no? Sí? Bueno, doncs això és el que fa la televisió. Triplica la distància, així com també engreixa proporcionalment. No ho fa tota la cara, 5 quilos. Aleshores, després, aquestes pantalles que tenim aquí, és vosaltres el que veieu tal qual a casa. Llavors això és perquè els presentadors es guiïn en un moment donat per saber exactament quan els hi toca tornar a parlar. No, és que no tinc pràcticament temps de dinar. Aquesta és la quota personal, perquè surto de la ràdio aproximadament a la 1 i aleshores he menjat una amanida i un tall de carn a la planxa. A veure, Alba, la Judit saps on té, sisplau? Sí. Que vingui, sisplau, sí. Xavi, això funciona? Sí, ja ho té. Pot parlar al 5. Parli vostè. Parlo al 5, sí. Estic aquí, Està parlant al 5. Estic assentat aquí amb els focus oberts. Vale, parli vostè, està parlant al 6. Comprovem-ho. Una mica més? Vale. Un palet més. Parlarà amb vostè i qui més? A veure, perdó, ha dit vostè? Sí, senyor Mundó. 1, 2, 3... Vostè? Vostè? I jo. Nosaltres... Hi ha 3 només? Sí. M'han de donar llum a plató. Llum a plató avui. Són 3 persones, Vídeo i càmera 6, 2, 1, top! Vídeo. Entrem en aquesta que m'ha trobat l'altre. Vale, a les 6. Hola, bona tarda. Au! Bon dia. Amb tomàquet i magatxis. Ui, i el tomàquet? És el que no hi ha. Pensa que hi haurà un efecte que ja farà xum. No. I llavors és quan aixeca el bracet i diu pa amb tomàquet amb magatxis. Au! Pa amb tomàquet i magatxis. Fes tots dos. Quan vulguis. No, tornem-hi. És curt. Pels nanos tenen un morbo especial per veure veure-li els ulls en el Petri. És una cosa que quan venen a plató sempre estan... Escolta, Petri, pots treure les ulleres, que et pots treure les ulleres? I després, com a resultat d'aquest treball acústic, ens vam ficar a l'estudi amb Brian Eno. A l'estudi no repetíem cap cançó 12 vegades per aconseguir la presa perfecta. Ara anem a mesclar el programa, l'hora i mitja que dura l'Sputnik TV, i d'aquí unes horetes surt ja per emissió. 0-1. Que no, Serà millor anar a buscar el tècnic. Què s'està esperant? Que arreglin aquesta sala, perquè no funciona prou bé. Què estem muntant aquí? La cuina del Rovira. I amb Glòria Estefan avui acabem. Fins demà. Pau, anem a la reunió d'Economia, que són les estrelles d'aquesta tarda, que tenim. La premsa del Mario Condé, amb les dues cròniques de Madrid que hem quedat. I hem aconseguit aclarir la comparació de les xifres? El Banc d'Espanya parlava de naps i ell ha parlat de cols. Per molt que a vegades ho semblin, no repetim tantes notícies ni molt menys. És a dir, només repetim aquelles que són notícies del dia i que evolucionen. Oye, una pregunta para Canal Sur. He visto que unas 700 personas han dormido en la calle en Cádiz para apuntarse a unos cursos de ingreso en la Ford. ¿Tenéis algo de esto? Pues no sé exactamente. Te pregunto i t'informo, A través d'aquest aparell que es diu un 4 fils, que és una línia telefònica però que permet connectar diferents persones amb una sola transmissió, doncs connectam amb les 6 televisions autonòmiques i 3 cops al dia ens posam d'acord sobre quines imatges ens han d'intercanviar. Aquest podria servir. Lo que pasa es que tenim que fer un de contrarèplica del polaco. Perquè la lliga la té al saco, tros de matraco. Que burro aquests. Ben maco que aquest. Jordi Goler. Mira, maco, que em bota el polaco! Perquè la lliga ja la té al saco! Tros de matraco! Truca al 9482. Ah, pero los derechos de venta no, Exacte. No se pueden vender los partidos.
Una trucada d'un noi que trucava des de Tenerife. Volia comprar el partit. Barcelona-Real Madrid, el del 0-5. Avui hem tingut moltes trucades de fora de Barcelona que volen comprar el partit del Barça. I quan el tornarem a fer, clar. Televisió de Catalunya, digui? Sí. Escolta, digue-li que ara no pot. Paco, estem passant el guió i convé que estigui aquí, eh? Ho vam valorar i vam pensar que... Les has vist, Albert, aquestes fotos? Ara les veuràs. Però són dues fotos dedicades. Potser estaria bé que les véssim en vídeo, no? Sí, pot estar molt bé. Tema qüestionari, com està? S'ha passat a Coetanis el qüestionari? S'ha passat a Coetanis, tenim les respostes i se'ls recordarà d'aquí un moment. Molt bé. Quin és el millor record? Com passaven les tardes? Què deia el primer? Quan van a alguna vegada a Perpinyà? Un ídol de cine? Sobretot que siguin breus que se'ns enrotllen. Montse, el com hem quedat abans. No sé què, avui, el Diari de Barcelona. El Diari de Barcelona va ser el rotatiu de matí més antic de l'estat espanyol. Va ser fundat el 1792 i era conservador, catòlic i monàrquic. El seu període de màxima esplendor va ser a partir de 1800... Tu vas una mica adelantada perquè és que hi ha una pan davant per cobrir-se. Està bé que tenien espectacles, continua. De Beethoven, Wagner i Strauss. I això és el final que farem avui. Això mateix. I vindran totes així vermelles. Això mateix, totes de vermella. I ell no ho sap, eh? Això s'ha de mantenir en secret, eh? Prime time. Tots els dies de la setmana, prime time. El gràfic parla per si mateix. TV3, amb la programació infantil, és líder absolut. I no només líder en termes relatius, sinó té més d'un 50%. Té majoria absoluta. L'audiència és la principal preocupació d'un comitè de direcció? O en el teu cas d'un director de televisió? No. No és l'audiència, és un índex de la nostra acceptació. Fonamental, perquè hem de tenir en compte que és una mesura de com satisfem els nostres clients, els telespectadors. Pues ahora le estoy marcando los ojos de negro, porque sí, ella tiene unos ojos bastante grandes y a mí me gusta que se le vean, que se le marquen. Para los informativos ya hay un criterio marcado. No se puede hacer una fantasía ni nada muy exagerado, ni colores muy fuertes. I luego de acuerdo a cada persona, no? Forma part de la meva feina i hi ha dies que és bastant pal, hi ha dies que et ve més de gust, però hi ha dies que és molt pal, perquè t'estàs aquí 3 quarts d'hora i si tens coses que fer allà, a vegades tens la sensació que és una pèrdua de temps estar aquí, però que no ho és tampoc, no? Perquè això forma part de la teva feina i has d'estar-hi. No sé cómo serán cuando están trabajando, pero aquí vienen pues a relajarse y a estarse... se dejan hacer. Es un rato un poco de relax, ¿no? Estar aquí sentados. És un rato de relax? Jo crec que sí. Sí? Sí. Només no és de relax el dia que tens molta feina, llavors sí que et molesta i és el dia que no claro, tens venga, venga. Sí, ese día ya te dicen rápido y no te entretengas sí. y no pruebes però nada si nuevo. És una tarda normal sí que és una estona que estàs aquí bé i que a més és això, et desconnectes una mica del que estàs fent. Hi ha diferències de criteri a vegades o no? Entre elles i nosaltres? A vegades. A vegades. Potser perruqueria més que en maquillatge. És que passa que nosaltres, a més d'anar maquillades i pentinades, treballem a la redacció, no? Aleshores, de vegades elles no se'n recorden una mica d'això i volen fer alguna cosa que tu després per treballar no t'és pràctic. El client es creu que nosaltres entrem a treballar a 7:15 del vespre i que just ens maquillem i sortim a parlar, no? I que la feina és molt més complicada que venir aquí, maquillar-te i sortir. La fama es puja al cap? Es pot pujar al cap. Has de tenir un... Jo crec que has de tenir un equilibri bastant important perquè no se't pugi al cap. És molt fàcil. La cuestión está en que la móvil nos envían la señal toda ya realizada, nosotros la portem aquí, la passarem per uns distribuïdors, a través dels enllaços, puja per les antenes i enviem a Torre Collsola. A ver qué tal va así, ¿eh? A ver qué tal va ahora. Dime, Antonio. Parece que está bien. Perfecto. Es veu un monitor a l'esquerra. Sí, una miqueta, però no passa res. El deixo? Sí, deixa'l. M'agradaria sentir què passa, veure llum i sentir què passa a l'escenari. Aquí sempre estem tranquils.
Somos uñas professionals. Fregeix una mica, no? Sí, però això és l'ambient de l'època. Molt bé. Està maca, Vale. Vinga. Les altres ja estan, Molt bé. Fa fred aquí, La gent se't queixava o què? No, ha sigut... Escolteu, podeu pujar. Sí, molt bé, gràcies. Heu d'ensenyar. Ja estan? Vinga, som-hi doncs. Amics, com estan? Nosaltres estem molt contents de saludar-los, els saludem des de TV3. I vull dir-los abans que res que en nom de totes les persones que fem un tomb per la vida estem molt contents de saber que avui comptarem amb la seva col·laboració. Està molt il·lusionada, està fascinant. Em fa gràcia per veure com és i a més trobava que era interessant venir aquest. No hi ha alcohol. Perquè era així una mica diferent de manera de fer públic, perquè participes una mica i està bé. Jo havia estudiat amb Puyal a la Salle des de petits fins a quart de batxiller, que ell va anar a fer lletres. Mira, un entreteniment. Anem a passar-ho bé. Traieu aquella fombella d'allà, sisplau, que anem a l'abans. Àngel, tindries que anar cap allà, queda 1 minut i mig escàs. No et perdrem res, tranquil. És aquí sobre, Molt bé, podem provar l'Àngels quan vulgueu? Àudio? Aquest dimarts, em sembla que són les 8 menys del vespre, vale? El Joan està apagant uns focus, Que el Joan està apagant uns focus. Ara. Preparada, Àngels? Entra l'abans. Hola, bona tarda. La primera compareixença pública de Mario Condé. Gravant. El Senat tindrà competències. Ens envien cada dia al voltant de les 8 les cròniques que tenen... Comprovem la primera, Unes cròniques que ens envien per al telenotícies del vespre o del migdia, segons el que toqui. I per telèfon ho coordinem els nivells, l'àudio, el número de cròniques que ens envia. Ara hem acabat amb Madrid, ara ve Brussel·les i Eivin, Washington. Cristina! Correcte, Oui. Un moment, s'il vous plaît. Euro TV3. Dime. ¿Me confirmas que recibes sonido de Bruselas? No tengo sonido. Brussel? Oui. No, il n'y a pas de son. Ha arribat el Masdeu? Ja ha entrat al TN i encara hem de rebre Brussel·les. Està acabant. Està acabant d'entrar just, Brussel·les, correcte, Correcte. Ángel. Digues. Hola, com esteu? Com estàs, nens? Bé. Estàs en forma? Sí. ¿Todo tranquilo? Sí. Contento. Ja veig que tens les putingues ¿Y esta cámara qué es? ¿Esto qué es? No, són els del 30 minuts que estan fent un reportatge, no som nosaltres. Qué bien. Sí. És un reportatge dels demais. ¿Puedo saludar? Sí, home, tu ja. Tu fes el que vulguis, o sigui, quedi clar que el programa tu pots fer sempre el que vulguis. Invocar, interrompre... Menos fumar. Bueno, els hi queda 5 segons. 5 segons. Per darrere. Tenim la pantalla de color blau, en aquest cas de color blau, amb el llum de cromes, que és una llum especial que fa que tot el que sigui blau es transparenti. Per això nosaltres ens és prohibit el portar roba de color blau, perquè es transparentaria en sortir l'anticicló per la panxa, per exemple. Llavors aquí tenim els 4 monitors, ens veiem nosaltres, juntament amb els mapes dels monitors, i podem assenyalar els llocs on hem d'assenyalar. El públic és molt sofert, aguanta el que faci falta, com hores d'estar sentats o riuen quan les hi demanes, col·laboren molt. Hi ha programes que els has de fer riure
perquè hi ha vegades que al cap de 2 hores d'estar sentats ja no t'aplaudeixen. Llavors, va com vaig jo. No et canses? Home, però jo cobro, ells no. Jo sempre he treballat en directe i a mi em sembla que està bé, és com és la vida, no? Les coses es fan en directe, la gent viu en directe i... Això és tot. Molt bé, Jaume, al TN nit tindrem una ampliació, naturalment, d'aquestes notícies i el resum de l'actualitat del dia. Fins aleshores. Fins aleshores. Jo sé, una nit que hem tingut un abans dels serveis informatius. Molt bé, estem fora. I què penso sobre això que em diuen que sóc un mega crac i el Pantera Negra de la comunicació de Catalunya i no sé quantes coses més i el paladí? Doncs que millor que et diguin això que no pas que et diguin que ets un patata, per exemple. Xato, home, Pavlovski t'ho ha fet tot sol, Pavlovski? El president de la Generalitat, Jordi Pujol, ha dit que la incorporació del català al Senat és positiu, però insuficient. Otro. Vinga, 3, Eh? 3 has fet? Explica qui va ser la persona que et va ensenyar a desmaquillar-te com cal. El Xavier Bonastre. Toma! El Xavier Bonastre. Doncs clar, perquè és important desmaquillar-se bé, perquè si Ell no ho em va fas dir, bé... t'has de posar el tònic, t'has de treure el desmaquillat. Ara t'has de posar aquí amb el cotofluix, Perquè si no ho fas et destrosses la pell, t'has de posar el tònic. et surten granets i estàs lleig. Bueno, sóc al final de la programació, ha quedat el logos i s'ha acabat. Encara que sembli que s'ha acabat tota la programació, doncs encara hi ha gent aquí a TV3 que està treballant, no? Quan s'acaba un programa, sembla que s'ha acabat ja tota l'activitat, doncs ja s'ha de recollir tots els cables, s'han de canviar els decorats de plató, i encara hi ha molta feina. O sigui que, de fet, tota la nit hi ha gent aquí treballant. Oye, esa barra de ahí la usáis. Esa es la que vamos a sacar para poner aquí. Entonces, si fuera, ¿cuántas hay? Otra hay ninguna más. Ahí hay una que vamos a poner ahí. La otra no tiene gato.